hi ha més canvis, el Suprem podria jutjar per rebel·lió a la presidenta del Parlament, als presidents de les entitats sobiranistes i a 6 membres de l'anterior govern, però no el que va ser el seu president, Carles Puigdemont. Tot plegat després que l'Audiència Territorial de Schleswig-Holstein ha decidit extraditar el líder de Junts per Catalunya per un presumpte delicte de malversació de fons, que també diu que s'haurà de demostrar aquí. Una decisió que posa en estat crític el processament de la resta d'acusats i el mateix Tribunal Suprem que es debat ara sobre si retira o no aquesta euroordre contra Puigdemont. Senyor Rufián, què canvia o què pot canviar la decisió que ahir es va fer pública al Tribunal Alemany? Jurídicament i políticament. Primer, que és una vergonya més pel bloc del 155. Jo crec que el que demostra és que Llarena, presumptament, per ser prudents, doncs està prevaricant. I també demostra el fet, no?, de que tota aquesta matraca que ens deien des de segons quins mitjans durant molt de temps que hi havia hagut una rebel·lió, una violència a Catalunya, doncs que és mentida. I al final jo crec que hi ha una frase que llegia aquest matí el Miquel Puig, que estic molt d'acord. Avui els presos polítics són més polítics que mai, no? I tant de bo algun dia això acabi, perquè, repeteixo, és una vergonya no només pel bloc del 155, sinó per tot l'estat espanyol. Dèiem que segurament el jutge Llarena, el magistrat Llarena, té ara una decisió de les més importants que ha de prendre la seva carrera, eh? És dir, què fa? Perquè cap de les opcions que té segurament són les que li agradaria tenir sobre la taula, no? Perquè si rebutja, comencem, si rebutja aquesta euroordre, Puigdemont queda, en principi, lliure, això sí, a Alemanya. Si l'accepta, podem trobar-nos en una causa en què el qui va ser cap dels qui estan empresonats és jutjat per un delicte molt menor dels quals s'acusa els altres. I hi ha l'opció d'anar a la justícia europea del jutge Llarena, que no sé si està disposat a seguir litigant a Europa sobre unes decisions que estan sent qüestionades. Jo crec que Llarena farà el que li manin. Al final, Llarena és la punta... Vostè creu que Llarena no va per lliure? Jo crec que no. Crec que quan hem sentit, per exemple, en aquell moment, la vicepresidenta del govern, la senyora Soraya de Santa Maria, adelantant decisions judicials, o fins i tot hem vist el propi senyor Albiol adelantant via Twitter decisions judicials, doncs, home, la separació de poders queda molt, molt tocada. Cal recordar que hi ha 3 persones que estan a la presó i que no poden ser acusades de malversació, com és Forcadell, Cuixart i Sánchez. És a dir, és que és una absoluta vergonya. Ara mateix hi ha 5 països que estan judicialitzant els mateixos fets i només a un hi ha presos polítics. Decisions com la d'ahir fan bona la decisió que va prendre una part dels líders independentistes de marxar fora? Tothom sap, és públic i notori, que jo la meva decisió, a vegades me l'han preguntat, jo m'hagués quedat, però respecto moltíssim la gent que en un moment donat va decidir marxar, des del propi president legítim, Carles Puigdemont, fins a la secretària general nostra, Marta Rovira, perquè sé perfectament el cost personal que suposa acomiadar-te a la teva família, i també està una mena de presó, que és l'exili, en definitiva. O sigui, jo mai criticaré a cap representant polític de Catalunya si hagi quedat o hagi marxat. Més enllà del cost personal i de la competició de què és més cost, estar a l'exili o estar a la presó, que és una mica absurd, però decisions com les d'aquestes, i a mesura que aquests processos avancen tutelats per altres justícies europees diferents a l'espanyola, creu que fins i tot pot acabar ajudant a les persones que són a la presó en aquests moments? Sí, jo crec que al final hi ha 2 fronts. El front internacional, que s'ha demostrat que és potentíssim i també suposa un problema per a aquesta Unió Europea, que sent també molt, molt prudent i molt generós, no viu el seu millor moment. Ara, també, i ho dic amb coneixement de causa, a Madrid és un problema, que estigui també, per exemple, Oriol Junqueras, el vicepresident d'un govern legítim, a la presó. Per què? Provoca moltíssima incomoditat. Moltíssima incomoditat. Aquí? I com? Bueno, al bloc del 155, a PP, als Ciutadans, que potser públicament no ho diran mai, però privadament et diuen, home, esto es un problema, no? Així que jo crec que són 2 fronts que es retroalimenten i que no han de ser ni molt menys incompatibles, com vostè comentava. Fins i tot seria un error per part nostra donar la raó a segons qui, si nosaltres comencem amb aquesta mena de, no?, de traficar amb la situació personal dels presos i dels exiliats. Jo mai ho faré. Escolti'm, senyor Rufián, aquesta nova situació, després de la decisió d'ahir,
pot fer replantejar la posició de la Fiscalia espanyola quan entrem en una nova fase processal de qualificació? Jo crec que sí, crec que sí. De fet, com tothom sap, la Fiscalia sí que depèn de forma més directa o més indirecta del govern. I de fet, ja hi ha un precedent. Cal recordar que la Fiscalia va demanar l'alliberament sota fiança de Joaquim Forn i Llarena ho va impedir. No? Bueno, jo crec que hi ha dos criteris, una lluita de poders entre, diguéssim, el govern i altres poders fàctics i mediàtics que demanen mano dura i veurem qui guanya. Ara que sí que cal recordar que PP, PSOE i Ciutadans el que estan d'acord és que aquesta gent ha de continuar a la presó i em sembla una vergonya. Escolti'm, vostè treballa habitualment a Madrid, al Congrés dels Diputats. Abans hem sentit quina ha estat la reacció de PP, de PSOE, de fet, del president del govern espanyol, i també de Ciutadans. És a dir, a vegades les decisions també es poden interpretar per les reaccions, no? I en aquest sentit són companys seus, per la majoria d'ells, al Congrés. Quina lectura en fa vostè dels Ciutadans? Per exemple, ha dit que celebra que Carles Puigdemont hagi de tornar per ser jutjat per malversació. Sí, bueno, sí que és cert que hi ha hagut pronunciaments de la senyora Inés Arrimadas i el senyor Albert Rivera dient que muy bien, però després està el senyor Girauta, que jo crec que és una mica més, no sé com dir-ho, sense tants filtres. Bueno, els partits ja ho tenen, eh? Sí, tenen això. Tenen perfils diferents. I ha dit la veritat del que pensa el nucli dur, no? Els més hooligans de Ciutadans i del PP, que al final és la gran majoria, malauradament, d'aquests partits, considerant que és una absoluta vergonya el que ha fet Alemanya, que és una democràcia plena, agradi més o agradi menys, i que fins i tot hem vist representants de PP i Ciutadans demanant la sortida, la suspensió d'Espanya dins de la Unió Europea. Sobta, fins i tot és kafkià, que aquells que durant mesos ens van acusar a nosaltres d'antieuropeus i que volíem sortir a l'espai sideral, doncs que siguin els que ara demanin la suspensió d'això. Vostè s'atreveix a albirar què farà el magistrat Llarena i la seva sala amb la decisió que té sobre la taula? Jo crec que està una deriva, Llarena, que no té... Tant de bo m'equivoqui, eh? Tant de bo m'equivoqui. Però que Llarena continuarà amb aquest camí de... Però continuar, en aquest cas, què vol dir? Retirar l'euroordre? No, jo crec que sí, retirar l'euroordre i esperarà a veure què passa. I principalment mantindrà la gent a la presó durant encara més temps. Però, tant de bo, repeteixo, m'equivoqui. Gabriel Rufián, el govern català i el govern espanyol han començat a parlar. Dilluns es van reunir Quim Torra i Pedro Sánchez, ahir ho van fer els vicepresidents, Carmen Calvo i Pere Aragonès. Sembla que abans d'acabar el juliol es podria engegar la primera reunió d'aquesta comissió bilateral, Estat-Generalitat, amb Meritxell Batet i Ernest Maragall al capdavant. El govern vol seguir parlant, i ahir ho repetia també Pere Aragonès, tot i que hi ha discrepància de fons política i que el govern espanyol ja li ha dit que el dret a l'autodeterminació no està disposat a parlar-ne. La CUP i el CDR es diuen que això és fer autonomisme. La pregunta és per vostè. Ho és? Jo crec que, primer de tot, i ho he dit alguna vegada, jo tinc 36 anys. Des que era petit, algú m'ha dit que el PSOE em salvaria. Que el PSOE és diferent. Que amb el PSOE sí. I a mi sempre m'han enganyat. És a dir, jo quan dic de vegades que no li tinc mania al PSOE, el que tinc és memòria, és perquè realment és el que ha passat des de Felipe fins al propi Pedro Sánchez, com s'està veient. Tant de bo m'equivoqui, però jo crec, i ho he dit públicament, crec que no hi ha cap govern espanyol, inclús el PSOE, que sigui capaç de seure a una taula amb el govern de Catalunya per parlar absolutament de tot, sense una derrota electoral incontestable prèvia. Això significa que aquestes municipals, si no és un eslògan polític ni electoral, crec que hem de guanyar com mai aquest bloc de facto. Ara, jo crec que estem en un escenari molt pervers, també ho he comentat alguna vegada, perquè el fàcil, entre cometes, era dir-li el que era a Zoido i companyia. Ara aquest govern és, que tothom m'entengui, més guai a nivell mediàtic i tindrà una protecció mediàtica molt determinada durant un temps. En definitiva, veurem el Pedro Sánchez al matí dient que potser no som tan dolents, i a Borrell, Batet i Marlaska parlant de guerra civil a Catalunya, pràcticament, o d'enfrontament civil. Crec que és un escenari en el qual hem de ser capaços d'equilibrar, no? Estar al costat, evidentment, de qualsevol iniciativa que estigui per dignificar la vida de la gent, és a dir, amb nosaltres sempre podran comptar, amb Esquerra Republicana sempre podran comptar per intentar dignificar la vida de la gent. Ara,
la lluita ha de ser encarnissada en quant a drets civils a Catalunya. Jo l'altre dia li deia a una representant de Podemos que ens acusava de que sempre parlaven de Catalunya, Noelia Vera, jo li deia que parlar de Catalunya és parlar també de tu, perquè la por ellos és una por todos, també incluïda tu, no? Dit això, senyor Rufián, li torno a fer la pregunta. L'he contestat. D'aquella manera. Se m'ha passat. El pla del govern Torra en aquests moments és fer autonomisme? Home, jo crec que és una falta de respecte d'això. Jo, la veritat és que... Ho ha dit la CUP, eh? I ho han dit els CDRs. Sí, sí, no, no. Jo crec que entenem perfectament a qualsevol part activa d'aquest procés. Crec que posa en dubte el compromís d'aquest govern, Quim Torra, Pere Aragonès. Jo tinc, per exemple, companyes que fa un mes estaven amb mi a Madrid i són inequívocament republicanes i estan a favor de la República Catalana, com és Teresa Jordà i Esther Capella. Seria una falta de respecte per meva dir que fan autonomisme. Més que res, perquè al final és normal i és sa que la gent parli. A mi em sembla normal i sa que persones que representen a tantíssima gent, com Pedro Sánchez i Quim Torra, parlin. Lo insà, lo anormal, era el que passava, no?, fa uns mesos, on fins i tot hi havia gent que es vanagloriava de no parlar amb ningú, no? Crec que és positiu. Ara, això no significa retrocedir o renunciar absolutament res. Li dic perquè hi ha una certa sensació d'emprenyament en alguns sectors de l'independentisme. Li deia, els CDRs directament van demanar la dimissió de Quim Torra, la CUP, en parlàvem amb Carles Riera aquesta setmana aquí, parlava aquella targeta vermella que li vam dir al debat d'investidura, li estem ensenyant ara. A l'independentisme es pot trobar que en aquests propers temps es doni el cas que acabem veient mobilitzacions contra el govern català o crítiques amb el govern català per poc independentista? Però em sembla que, si passés, a mi em sembla normal en una democràcia plena. Jo el que no faré mai és demanar a la gent que no es manifesti o que no sigui crítica. Em sembla molt positiu, fugint d'extremismes molt, molt tòxics, diguéssim. Però em sembla molt positiu que la gent estigui, que fiscalitzi, en definitiva, els seus representants polítics. Jo mai diré que això és negatiu, sempre i quan sigui de forma pacífica i cívica, evidentment. De la reunió entre Carmen Calvo i Pere Aragonès en sabem menys, de la reunió de Quim Torra i Pedro Sánchez una miqueta més, perquè va haver-hi un parell de compareixences llargues sobre aquesta qüestió. Si el govern de Pedro Sánchez, que vostè diu, jo no me l'he cregut mai, el PSOE, diu del dret a autodeterminació no tenim res a parlar, no hi ha res a parlar, no hi ha res a fer, què ha de fer el govern català assegut en aquesta taula? Clar, és que fins i tot és un debat o la resposta és filològica o etimològica, autodeterminació. Demana poc permís, no? És auto, no? T'has d'obeir a tu mateix. Jo soc de l'opinió que no s'ha de traficar amb l'1 d'octubre, com he comentat abans, que hem de respectar el que la gent va fer l'1 d'octubre i el 3 d'octubre i intentar que algú des de Madrid ens doni permís. Em sembla un error perquè no passarà mai. Per tant, passa per la unilateralitat, la legislatura que ara està en marxa? Però és que jo soc molt reaci, no ho dic per vostè, però acceptar el marc mental que de vegades l'Estat o segons qui ens vol imposar. A mi mai ningú em convencerà que l'unilateral és posar una urna i no donar-li pals a una senyora davant d'un col·legi electoral, o que l'il·legal és que la gent voti i no vota en contra d'una sentència d'Estrasburgo, com van fer PP, PSOE i Ciutadans l'altre dia al Congreso. És a dir, jo crec que el llenguatge és molt, molt important i no hem d'acceptar segons quines coses. Jo prefereixo parlar d'obediència a un mateix, més que res perquè cal recordar que l'independentisme, el republicanisme, com el vulgui dir, va tornar a guanyar per majoria total i absoluta a les eleccions. Escolti'm, Gabriel Rufián, ahir en aquest mateix programa Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium, deia que l'independentisme continua compartint un objectiu però que, en canvi, en aquests moments no hi ha estratègia compartida per arribar en aquest objectiu. Vostè comparteix, valgui la redundància, aquest diagnòstic? Perquè fa mesos que estem... La CUP té una posició molt marcada entre Junts per Catalunya i el PDeCAT. A vegades sembla que van alhora, a vegades sembla que no. En aquests moments, l'independentisme ha de fer un esforç per explicar d'una manera conjunta com es vol arribar a aquest objectiu i per on passa aquesta estratègia, segons Gabriel Rufián. Sincerament, jo crec que és... Donaré la meva opinió, però crec que és més una pregunta per algú del govern o del Parlament que per un humil i petit diputat de Madrid. Ara bé, entenent que aquest procés és victoriós, però també molt transversal i comporta enormes dificultats
perquè hi ha gent molt diferent. A mi em sembla normal que Carles Riera no estigui d'acord en tot amb Quim Torra o amb el Pere Aragonès, per exemple. Em sembla normal, però també em sembla que reflecteix aquesta victòria. Dit això, clar, jo represento un partit, i ara no és escombrar cap a casa, però jo represento un partit amb 87 anys d'història impoluta que porta 87 anys esperant aquest moment, i que té el seu president a la presó, que té la seva secretària general a l'exili, que té 22 càrrecs imputats a això d'entrar a la presó l'1 d'octubre, no? Que va tenir la Guàrdia Civil el 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia. A mi em dol que de vegades es digui que Esquerra Republicana no està per lo que ha d'estar quan ho hem donat tot. Com? Tothom, en aquest procés. Jo el que puc dir és que Esquerra Republicana sí que té un objectiu molt marcat, que és la República Catalana, i qui ho dubti desconeix la seva història. Senyor Rufián, sembla que hi ha moviments, sobretot al voltant de Junts per Catalunya, per crear un espai confluït d'independentistes de cara a les properes cites electorals, i vostè abans parlava de les municipals. Esquerra Republicana contempla coaligar-se, associar-se, posar-se en alguna plataforma per fer una candidatura independentista unitària? Però és que sempre, jo crec que sempre ho hem dit, des de l'Oriol fins a l'últim militant d'Esquerra Republicana, i ara no és una primícia el que diré. Esquerra Republicana està a favor, repeteixo, està a favor de qualsevol llista única, unitària, front ampli, com es vulgui dir, antirepressiu, republicà, independentista. Però és que a mi em van ensenyar que la unitat, potser estic equivocat, la unitat, diguéssim, un front, és de tothom, tothom. És a dir, les CUP, Demòcrates, Esquerra, PDeCAT, Junts per lo que sigui, Òmnium, l'ANC... Jo estic d'acord amb això. És a dir, jo estic d'acord amb una llista, amb un front, en definitiva, des de David Fernández fins a Carles Puigdemont, passant per Albano Dante. Fins i tot que recolleix una mica els autodeterministes com dels comuns. O sigui, m'agradaria a l'ascens, no?, a una llista nostra. Ara, dic això, faig aquesta prèvia, jo dic amb tot el respecte del qual soc capaç de dir-ho, perquè una llista PDeCAT-Esquerra Republicana no és una llista unitària. És una llista del PDeCAT i d'Esquerra Republicana. I jo, fent una mica de memòria, no és que m'ho inventi, crec que és la millor manera, i també ho dic amb molt de respecte, de, per exemple, regalar-li l'alcaldia de Barcelona de Colau. I aquí defensa exactament el contrari. Molt respectable. Sap que aquests dies hi ha aquest debat, i Barcelona, sobretot, és un cavall de batalla. Amb tot el respecte cap a l'alcaldessa de Barcelona, estic absolutament convençut que seria regalar-li segons quins arguments, no? Per exemple, que som de dretes, que som els hereus de Pujol, que demanant-nos explicacions una altra vegada pel 3%. De fet, també hi ha un altre front, no?, que és Ciutadans. Com es troba més còmode Ciutadans? Fent llistes identitàries o fent llistes ideològiques? Jo crec, humilment, que és molt més complicat per Ciutadans guanyar a llistes ideològiques que no a llistes nacionals o identitàries. És a dir, jo el que intento, potser no tinc ni idea, però intento és extreure excuses als meus adversaris polítics. Escolti'm, vam viure un episodi aquesta setmana al Congrés, en la comissió per l'accident del tren Alvia, i va compareixer el conductor, va ser una compareixença, vostè hi era, molt dura, i en el torn de preguntes vostè va intentar sentir una trucada que el conductor va fer als seus superiors, a Atocha, que tot i estar a la xarxa, sembla que s'havia acordat que no se sentiria en aquella comissió. Això va provocar una picabaralla amb el president d'aquesta comissió, que és el diputat del PDeCAT, Feliu Guillaumes. Què va passar? Bé, molt senzill. Com a qualsevol altra comissió d'investigació, els advocats dels compareixents més mediàtics, en aquest cas, per raons òbvies, el maquinista, doncs demanen segons què, perquè el seu compareixent parli, en definitiva, el seu representant parli. I l'advocat, també el maquinista, l'única cosa que van demanar és que s'escoltés aquest àudio de la trucada immediatament posterior a l'accident que té amb Atocha, on diu una frase que jo crec que és la que volen censurar, que és "nosotros ya avisamos", en plural, "nosotros". Entenc que es refereix als maquinistes. Això va ser minuts abans de començar. De fet, l'advocat, hi ha un moment que diu "si esto no se pone, mi representado no habla". PP, PSOE, Ciutadans, també crec que el PNB, no estic segur, però crec que també ho van censurar, van considerar que no era idoni. També cal recordar que el maquinista no estava per nosaltres. Nosaltres considerem el maquinista una víctima més.
i era treure'l de l'anonimat una altra vegada. I va ser una decisió de PP i de PSOE. Ho dic perquè és molt fins i tot miserable acusar-nos a nosaltres de posar sota els cavalls el maquinista quan ets tu qui l'està posant allà, no? I jo el que vaig intentar és respectar la voluntat del maquinista. I humilment ho vaig fer i va comportar molts problemes dins de la comissió. De fet, hi ha un tall que es va censurar dins de la comissió, que no surt perquè el propi Feliu Guillaumes del PDeCAT va decidir tallar amb una decisió inèdita la comissió, i allà va haver crits, acusacions de tota mena cap a mi, que no diré mai per respecte a tothom. Ara, el que vull deixar clar és que no és cert, és fals, és absolutament fals. No hi ha cap article dins del reglament del Congreso que impedeixi reproduir o utilitzar qualsevol cosa dins d'un procés judicial. Si fos així, les comissions d'investigació no existirien. O sigui, no necessitem cap mena d'autorització judicial. És absolutament fals. Ara, que qualsevol o qui sigui expliqui els seus motius per censurar segons quines coses. Tot sembla indicar que a vostè li queda feina a diputat fins al 2020, perquè Pedro Sánchez ha dit que vol esgotar la legislatura. Vostè, quan va anar a recollir les credencials, jo me'n recordo, el desembre del 2015, va dir: vinc aquí per 18 mesos. Ja. Ha passat un temps, eh? Sí, però és que jo sempre dic el mateix, eh? Sempre d'aquella declaració, d'aquella frase, sempre s'oblida l'última part. Què va dir vostè de l'última part? Va dir: sí, el govern de Catalunya ens ho demana. Nosaltres estarem 18 mesos, sí, el govern de Catalunya ens ho demana. I és que, de moment, el govern de Catalunya ens ho ha demanat. No, li dic perquè segurament queden moltes qüestions per fer, per aprovar i per debatre. I el govern de Pedro Sánchez ha presentat un munt d'iniciatives, sí. I jo voldria saber si tindrà el suport d'Esquerra Republicana en totes, a canvi de què... No, jo crec que nosaltres seríem molt indecents si anteposéssim, per exemple, objectius nacionals a fites socials. Nosaltres sempre, i forma part del nostre ADN, estarem a favor de qualsevol iniciativa en contra de la pobresa habitacional, infantil, energètica, la LOMCE, derogar la reforma laboral. Sempre podran comptar amb nosaltres. Ara bé, la lluita pels drets civils de Catalunya serà segurament encarnissada, perquè no esperem res de Marlaska, no? Que cal recordar que és un ministre de l'Interior condemnat 8 vegades pel Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, no? Senyor Gabriel Rufián, sap que segurament el tuit més famós que ha fet vostè mai és un dels més curts que ha fet. Li dic perquè ara, quan ha arribat, he dit: ostres, Gabriel Rufián encara no havia vingut al plató de matins. Hem parlat molt aquest any a través del dúplex a Madrid, i jo esperava, dic, el dia que vingui, coi, el que fem els periodistes, anem a la font, perquè hi ha hagut interpretòlegues de tota mena de què va voler dir vostè exactament amb aquest tuit publicat cap a les 11 del matí del 26 d'octubre, quan ja havia transcendit que Carles Puigdemont convocava eleccions. Senyor Rufián, ara tenim l'oportunitat d'aclarir. No, de fet, tinc una festa preparada per qui m'ho pregunti la vegada 155, perquè ja porto 20 i pico. Vinga, doncs. No, sí que és cert que... Ho dic perquè, en fi, va haver-hi molta interpretació de que vostè estava acusant a Carles Puigdemont de... No, jo crec que ho he dit moltes vegades i continuï dient. De fet, fins i tot ho he pogut parlar amb el president Carles Puigdemont, partint de la base que va ser un error i que segurament va ser en un moment molt incòmode. Era un tuit que es referia a l'oferta, repeteixo, a l'oferta que estaven fent PP, PSOE, Ciutadans i el PNB, fins i tot amb la mediació d'Urcullo, que cal recordar que el que venien a dir... Però vostè aquell dia a les 11 ja ho sabia, tot això? No. Bueno, ningú ho sabia. Per això li dic. De fet, el que sonava és que, de forma legítima, el president Puigdemont es plantejava unes convocades autonòmiques per impedir l'aplicació del 155. Cap a mig matí, Albiol i Casado surten dient que de cap manera això passaria i que passés el que passés, encara que es convoquessin autonòmiques, el 155 a les 4 de la tarda al Senado es votaria amb el vot de PP, PSOE i Ciutadans. Jo em referia, segurament de manera equivocada, perquè es va interpretar de manera molt diferent. De fet, encara hi ha insignes periodistes molt informats. No ho dic per vostè. No, jo el que vull és aclarir-ho. I, escolti, amb els periodistes, normalment, el que més funciona és anar a la font. I, per tant, quan tens la font al davant, és molt difícil resistir-se a la tentació de preguntar-li. No, però fins i tot m'ha passat d'explicar-li a un periodista a la mitja hora fer una crònica dient absolutament diferent. Més que res perquè a mi se'm poden dir moltes coses. Moltes. Però crec humilment, potser sí, també, que no se'm pot dir que soc covard.
Sí, jo crec que tothom pot arribar a entendre que si aquest tuit hagués estat dirigit cap a Carles Puigdemont, jo ho diria. I diria, evidentment, igual que segurament els seus companys, alcaldes o diputats del PDeCAT, que van dimitir... Li van dimitir per Twitter. Van dimitir. Jo diria, doncs, miri, sí, no? Em vaig... Però és que no va ser el cas. Jo em referia a l'oferta que estava fent Urkullu, Sánchez, Rajoy, Rivera. Però no va fer l'aclariment aquell matí, vostè? Sí, tant. Si posen una altra vegada la imatge... Sí? Posa-la. Sí, va fer l'aclariment responent a Pilar Rahola, no? Exacte. Val. I després, repeteixo, porto ja... No sé si són 24 o 25 vegades, i en queden 100 més. No les descarti, perquè vindran. No les descarti. Ho tinc claríssim. No les descarti, perquè vindran. Gabriel Rufián, gràcies per passar pels matins. Com dèiem, en una situació, sobretot jurídica i política, que amb la decisió d'ahir veurem quines conseqüències té.